Sóc fill d'obrers. Vaig viure en un pis sobre una fàbrica on els telers ressonaven de dia i de nit. En ple cor de Catalunya, a Manresa, va néixer Pere Tarrés el 30 de maig de 1905. Els seus pares vivien a la carretera de Vic, número 193. El pare es deia Francesc i era un obrer que treballava de mecànic al ram tèxtil. La mare es deia Carme i junts van tenir tres fills, dues noies que es van fer monges i un noi al qui van posar el nom de Pere. Jo recordo que era un noi com tots els altres, molt enjugassat, molt rialler, amb moltes ganes de jugar, a vegades una mica enredador, fins ens tirava a vegades les trenes que portàvem i ens entrebancava, tot per riure, hasta que la mare hi posava una miqueta d'ordre. Sempre ens ajudava quan renyaven l'una o l'altra, sempre l'advocat defensor nostre. Sempre ens ajudava moltíssim. De manera que jo, com a germà, no puc demanar més. Tarrés, ja de petit, estimava molt. El seu amor començava per les seves dues germanes i sempre es va esmerçar per complaure els pares. Ell, sobretot, els feia una poesia, un dibuix. Sempre, el dia del sant, no els faltava mai en els pares. Tarrés va cursar els estudis de batxillerat amb una beca de l'Ajuntament i, amb l'ajuda de la mateixa beca, passà a Barcelona per estudiar-hi la carrera de Medicina. El doctor Tarrés va estudiar Medicina a Barcelona perquè en aquell temps l'única facultat de Medicina que hi havia a Catalunya era la de Barcelona. I quan venien a fora, els estudiants de fora, doncs normalment anaven a dispesa o a casa d'alguns parents. El doctor Tarrés va anar a casa d'uns parents que coneixien que vivien, que eren del mateix Manresa, d'on el doctor Tarrés era nadiu, i vivien a Gràcia. I una cosa que sempre s'explica és que el doctor Tarrés, en comptes d'agafar el tramvia, anava a la facultat a peu per estalviar els pocs diners que tenia per les seves despeses. Tarrés passava hores i hores damunt dels llibres i va ser un estudiant brillant. Un dels seus professors va sentenciar elogiosament: Tarrés és d'aquells que només en passa un de tant en tant a la facultat. L'estiu de 1927, no havent acabat la carrera, Tarrés es va estrenar com a metge suplent a Avinyó i, a continuació, a Monistrol de Calders. Amb els primers diners que va guanyar, va comprar una taula de pi i una cadira. Va trobar un pis al número 20 del carrer Goya, al barri de Gràcia de Barcelona, i allà va començar les seves primeres visites. Van anar a viure amb ell la mare i la germana petita. I tota la pràctica mèdica de Tarrés va consistir precisament en demostrar que l'actitud del metge ha de ser exercir amb amor, però no perdre mai de vista que per exercir de metge cal estudiar molt i ser un tècnic el més adient i el més actualitzat possible. I així, d'alguna manera, se sap que el doctor Tarrés deixava diners sota el coixí dels malalts quan aquests no podien comprar-se els medicaments. I així feia una labor, doncs, humanitària bastant important. Entre el 1928 i el 1939, la dedicació professional omplirà 11 intensos anys de la seva vida. Podríem dir que és l'ànima de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Aquesta organització va ser posada en marxa, com dirien avui, pel doctor Albert Bonet i Marrugat. Era una organització que el que pretenia era plegar joves i també nens per aconseguir que fossin persones en plenitud. Des del primer moment, Pere Tarrés forma part de la Federació de Joves Cristians de Catalunya i s'hi lliura d'una forma total. Ell, de fet, tot el que va ser la Federació de Joves Cristians de Catalunya, ell n'era el vicepresident i l'ànima, que només 6 anys va aconseguir una població com era la catalana, de 3 milions i pico de persones, una militància de 20.000 joves, d'una força com no s'ha donat mai enlloc, no?
Amb el seu petit Opel, Tarrés va recórrer molts quilòmetres per tots els camins de Catalunya com un apòstol laic, donant ferm testimoni de la fe entre els joves que enardien per la seva profunda espiritualitat i la convicció que brollava de les seves paraules. Ell era un home que era verdader amb ell mateix, era d'una peça, i que no podia, no deixava indiferent. La difusió de la Federació no s'explica sense el setmanari Flama. Dins d'aquest setmanari, Tarrés hi publicà d'una manera habitual les gloses, unes columnes pels joves que formen una antologia del seu pensament. La sembra que hem de realitzar ha de ser una sembra a base de donar-nos nosaltres mateixos. L'oració, la pregària en el doctor Tarrés, home, és parlar de l'oxigen de la seva ànima, és la seva vida interior, que és el motor de tota la seva activitat. És en l'oració on s'enforteix la meva ànima. I aprenc en la meditació que cal fer joiosament la voluntat de Déu. El maig de 1938, amb 33 anys, el doctor Tarrés va rebre el comunicat de mobilització per anar com a metge a l'exèrcit republicà. Estaven convocats moltíssims i se'n van presentar molt pocs. Un d'ells era en Tarrés i uns amics que va portar en Tarrés. Tarrés, en incorporar-se al front republicà, digué: no estic aquí perquè combregui amb les vostres idees. Jo he vingut perquè sé que puc fer un servei a molts germans meus que sofreixen. 8 mesos passà als llocs de socors, prop dels fronts de guerra del Segre i de l'Ebre, lliurant-se amb amor a exercir la seva professió, ajudant els ferits, malgrat la penúria de mitjans de què disposava. Va ser una desfeta terrible per part nostra. Només us diré que pel nostre lloc de socors van passar 525 ferits durant les dues batalles. Fou un treball de bogeria. Creiem que és quelcom tristíssim veure la poca disposició dels dirigents i amb quina frescor porten la tropa a la mort. El seu diari de guerra ens presenta la vida d'un cristià immers en la tragèdia bèl·lica de la Guerra Civil Espanyola, que manté i aferma la seva fe servint als altres. La seva dedicació professional va ser modèlica. Els malalts els tractava com a germans que estimava, com amics. Jo només podia deixar de ser metge per ser sacerdot. L'endemà d'acabada la seva missió en el front de guerra, Tarrés obre el seu despatx. Tornava a tenir la vida feta, però cada vegada és més gran la seva voluntat de ser metge d'ànimes. El dia de Sant Miquel, el 29 de setembre de 1939, la mare, recolzada al braç del doctor Tarrés, fa via cap al seminari del carrer de Diputació. A la cel·la 43 de la Immaculada, en aquesta cambra, un metge estudia per capellà. És un seminarista més entre tants seminaristes molt més joves que ell. Tarrés torna a agafar els llibres i estudia llatí, filosofia i teologia, perquè vol ser capellà. El 30 de maig de 1942, el doctor Pere Tarrés i Claret era ordenat sacerdot. Aquell mateix dia complia 37 anys. Aspiro a ésser un sant sacerdot, pobre, humil i foll per la salvació de les ànimes. La missa nova es feu a la Mercè. Estava plena de fajollistes, de companys metges, de seminaristes i de poble. A final del 1943, per voluntat del bisbe, Tarrés se n'anà a Salamanca per fer la llicenciatura de teologia. Un cop aprovat l'últim examen, escriu: avui poso punt i final a la meva vida d'estudiant i començo ja la vida de lliurament absolut a l'apostolat. I així és com Tarrés, mogut pel seu amor a Déu i als altres, es lliura en cos i ànima a 5 anys d'intens apostolat. Va ser viceconciliari dels Joves d'Acció Catòlica. A Sarrià manarà els 2 centres de l'Acció Catòlica Femenina, com també l'Escola Nocturna i l'Escola de la Llar. Va fundar la Clínica de la Mercè. Va ser conciliari de la Junta de Protecció de la Mujer, de l'Escola Catòlica d'Ensenyança Social i dels Antics Escolans de Montserrat. I va ser confessor del seminari i director espiritual de moltes persones.
Tarrés va tenir sempre una predilecció especial pels pobres. En el Col·legi de les Religioses Franciscanes s'atansa el món obrer. És anomenat director del Secretariado Diocesano de Beneficència, l'actual Càritas. Va ser conciliari de l'Obra de la Visitació, de l'Organisme Benèfic Assistencial, conseller de l'Hermandat Obrera de l'Acció Catòlica i capellà de l'Hospital de la Magdalena per a dones públiques, gastant-se i desgastant-se per a tothom. I, sobretot, una cosa molt important, l'amistat. He sentit amics d'ell que diuen el doctor Tarrés era un verdader amic. Sempre pot fer-se apostolat. Em consola poder donar-me fins al darrer moment. Quan li van confiar aquest encàrrec, Tarrés pensa que no fa per ell. I per ell això va ser una mostra més de la seva entrega, perquè ell, que estava acostumat amb els nois, doncs va començar a estudiar la psicologia femenina, va començar a tractar amb noies que ell no havia sigut el seu camp, i allà doncs també uns fruits òptims, i tothom recorda com s'hi donava, no? L'Acció Catòlica Femenina va esdevenir per Tarrés una gran descoberta i de seguida va sintonitzar amb la joventut femenina. Tarrés es donà generosament en reunions de formació, recessos, exercicis, cercles d'estudi, consells i direccions particulars de les noies, però també s'ocupà de les més petites del centre, participant en tot el que feien i celebrant amb elles les seves festes. Pensi, totes les noies de Sarrià, que som del grup que estava el doctor Tarrés i que érem aspirants d'Acció Catòlica i l'han tractat, no se'ns oblida, eh? Jo, en aquest moment, vull recordar un moment molt important de la vida de Tarrés. Tarrés, allà al principi de l'any 50, es va trobar malament, es va trobar agotat, va perdre. Tot ho atribuïm a que era un home que no parava, sinó que tenia una activitat extraordinària. Malgrat això, se li va assistir, va caure en febre i aleshores nosaltres vam diagnosticar-li un linfosarcoma. Tarrés va patir un càncer amb terribles sofriments, convençut de que Déu en volia treure algun bé, i ho va fer amb molta pau. Tarrés va morir serenament a la tarda del darrer dia d'agost del 1950, al Sanatori Clínica de la Mercè, que ell mateix va fundar per atendre els malalts tuberculosos. Va morir amb la pobresa evangèlica que va predicar. Com a únic patrimoni propi, només tenia 80 cèntims. Que dolç és estimar i estimar sofrint. Al principi, aquest estimar sofrint pot semblar amarg. Però com més s'estima, més dolç és. El papa Joan Pau II, en beatificar el doctor Tarrés, va afirmar, entre altres coses: el nou beat significa un gran honor per la vostra terra. La seva figura com a home, metge i prevere és un exemple lluminós per als cristians del nostre temps.